Hola. Hola, bon dia. El meu nom és Sara Ferrando i ell és Miguel Ángel Magán. Venim del Servei d'Addiccions i Salut Mental a presentar a la Comissió de Serveis Socials de la Taula de Salut Mental del Camp de Tarragona els recursos d'atenció al fenomen de les addiccions a les substàncies psicoactives a nivell local, és a dir, aquí a Reus i a les comarques del Baix Camp, sota el títol de la consulta a la comunitat. En primer lloc, presentarem el servei d'addiccions. El servei... Aquí? Vale. Bueno, aquí hem ficat una foto de l'equip interdisciplinar, però abans d'entrar-hi volíem dir que el Servei d'Addiccions i Salut Mental de Reus és un centre d'atenció i seguiment tant a les drogodependències com als trastorns per ús de substàncies i a tots aquells processos relacionats amb els usos i abusos i dependència a les drogues, relacionals, familiars, psicopatològics, somàtics o socials. I forma part, tot això està marcat dins del Pla d'Accions de Drogues de Reus. L'equip és un equip interdisciplinar i ampli format per psicòlegs, terapeutes familiars, treballadors, educadors socials, infermers, monitors, metges, metges psiquiatres i equip d'administratives. Entenem que dintre de l'equip som tots. Per tant, a la recepció tenim 3 administratius. La primera s'ocupa de fer l'acolliment de tots aquells usuaris que poden vindre per iniciativa pròpia a demanar tractament. Llavors se'ls ofereix un espai on se'ls explica com funcionarà el tractament en el moment d'arribada. I això, aquesta acollida, la fa la Pili Milán, que és entremig d'administrativa i agent comunitari. Llavors, dins de l'equip, com bé us he dit, hi ha l'equip d'infermeria, que com podeu veure és un equip bastant ampli, format per 4 infermers i 2 auxiliars d'infermeria. L'equip va variant i l'organigrama ha canviat una mica perquè l'equip s'ha ampliat o hi ha diferents persones de l'equip que estan en conciliació familiar, baixes maternals o reduccions horàries. Llavors hi ha una part de l'equip que aquí no surten però que també estan treballant amb nosaltres. En quant a l'equip mèdic, tenim 2 metges psiquiatres i 2 metges familiars formades en teràpia familiar, que també funcionen com a psicoterapeutes. En quant als psicòlegs, hi ha 4 psicòlegs, tant clínics com psicoanalistes. Actualment, aquí no surt, està el Jaume Descàrrega, que és psicòleg psicoanalista, que està substituint a la Pilar Roig, la qual es va jubilar l'any passat. Dins de l'àrea social del Servei d'Addiccions trobaríem el Toni Llort, que és doctor en antropologia mèdica i social, que coordina projectes comunitaris. I després, com a treballador social del servei, actualment està la Mar Crespi, que anteriorment treballava a la Illeta i ara és la treballadora social del servei. Han passat anteriorment l'Àlex Pérez, l'Ainoa Vieites i, com bé us dic, és un equip que va canviant perquè els professionals tant estem ubicats al servei d'addiccions com a la Illeta, ja que compartim els pacients i formem part del mateix equip. Després també trobaríem a la Maria Paraire, que és educadora social però fa funcions de treballadora social, fa les primeres visites per iniciar tractament i estaria jo com a educadora pont del servei i de la Illeta. Això vol dir que part de la meva jornada la passo tant al servei d'addiccions com al carrer, fent intervencions en medi obert amb els usuaris, dinamitzant l'associació d'usuaris, que més endavant entrarem, i com a educadora pont de la Illeta, on també dinamitzo un grup
de dones en un espai que és el taller de dones per tractar les necessitats específiques en dones que consumeixen substàncies i es troben en risc d'exclusió social o fora de xarxes d'atenció que no arriben pel fet de ser mares i tenir usos problemàtics de drogues. Llavors s'ofereix com un espai on treballar totes aquestes especificitats de gènere en drogues. Després trobaríem l'equip de la Illeta, on està el Miquel i on està la Tamara Gil, que és coordinadora d'Illeta, hi ha monitors i també trobaríem 2 educadors més que no surten en aquest organigrama, que serien la Úrsula i el Joan Besora. Com bé us he dit, l'equip es va ampliant i és bastant variable. Aquí us he ficat una diapo per poder parlar dels diferents projectes que es fan dintre del Servei de Salut Mental i Addiccions de l'Hospital Universitari Sant Joan. Nosaltres estem ubicats a l'Hospital Nou, però després hi ha un centre d'acollida i activitats que, com bé us he dit, és la Illeta, que està al centre de Reus. O sigui que trobaríem 2 espais. Dintre del Servei d'Addiccions i Salut Mental oferim un abordatge biopsicosocial entenent el fenomen de les addiccions com un fet polièdric que s'ha de tractar des d'una visió sistèmica i des d'una visió filosofia holística i de reducció de danys i riscos associats al consum de substàncies, passant d'un model bioètic a un model més de tipus biopsicosocial. Llavors, dintre del Servei d'Addiccions i Salut Mental, on ja us he explicat tot l'equip que formem part d'ell, trobaríem que fem la interconsulta hospitalària. Què vol dir això? Que moltes vegades ingressen pacients, per exemple, arrel d'un accident, a planta i aquests pacients han tingut usos problemàtics de drogues, posem per cas alcohol, i en el moment de l'ingrés fan una abstinència. Llavors, des del mateix hospital se'ns avisa perquè puguem fer la interconsulta. Així també ho fem en pacients que estan en tractament de metadona, etc. També de vegades se'ns envia a planta per poder fer una primera visita per iniciar tractament quan els metges detecten que hi ha un problema d'ús de substàncies. A més, dintre del servei d'addiccions fem assessorament a la població en general, fem assessoraments familiars, ens coordinem amb altres recursos especialitzats com siguen unitats de patologies duals, comunitats terapèutiques, amb el centre de salut mental, donada la dualitat de la població que atenem, on hi ha trastorn per ús de substàncies i malaltia mental, hi ha usuaris que moltes vegades estan en tractament al servei d'addiccions i altres vegades també els compartim amb el centre de salut mental d'aquí de Reus. També atenem a joves acompanyats dels seus pares, ens coordinem amb el CESMIG, amb atenció primària, salut i escola, programes d'atenció sociocomunitària, fem formació, docència, investigació, assistim a persones que tenen mesures penals alternatives a la pena de presó, on tenen una obligatorietat de tractament i a més també els educadors del servei fan orientació laboral i ajuden a buscar feina, a més de cursos i activitats formatives. Fem també assessorament als clubs cannàbics i actualment també hem iniciat un programa de desintoxicació amb ibogaïna, que és un estudi pilot que s'està fent amb l'equip de cardiologia. Des d'infermeria es va fer molt d'èmfasis també amb els tractaments d'hepatitis i es va fer coordinadament amb l'equip de digestologia de l'hospital. Quan rebem dones embarassades amb problemes de consum de substàncies, també ens coordinem moltíssim amb ginecologia de l'hospital, perquè aquestes dones necessiten un tractament especialitzat i moltes vegades poder
avançar-los les visites perquè es fiquen en tractament i que puguen complir amb les seues funcions com a mares, etc. I llavors trobaríem en aquesta part més social, on trobaríem la illeta, trobaríem l'educació en medi obert, que seríem els educadors socials, que anem pel carrer i contactem amb els usuaris amb els seus espais habituals de consum per intentar que s'adhereixin a tractaments o que tinguin almenys algun tipus de control sanitari que els permeti millorar la seva qualitat de vida. Moltes vegades els usuaris que atenem, abans que arriben al servei d'addiccions, passen pel centre d'acollida i activitats La Illeta, però aquesta part de la població que tenim en tractament són persones que estan en una situació de vulnerabilitat i risc d'exclusió. Molts d'ells estan vivint al carrer, en cases ocupades, tendes de campanya, etc. I llavors a La Illeta se'ls ofereix un primer punt de contacte amb tots ells que després, posteriorment, els serveix per vincular-se a tractament i anem treballant la demanda. A més, dintre de La Illeta està el que us he explicat, l'espai de dones, que seria el taller de dones, i l'associació Reus Som Útils, que és l'associació d'usuaris, és una associació sense ànim de lucre que defensa els drets de totes aquelles persones que han consumit o consumeixen per equiparar els drets socials. Dintre de l'espai de La Illeta també hem obert recentment un laboratori d'anàlisis de substàncies amb el qual els joves seria un símil, el que era abans Arsu Festa, que participaven en les barraques, donaven informació, material de prevenció per als joves, però en lloc de fer-ho ja directament quan ja estan al Parc de la Festa o a la zona d'oci, intentem obrir uns dies abans per tal que els joves, si tenen algun dubte sobre allò que han decidit consumir, puguen venir, analitzar-ho i oferir-los així una informació objectiva sobre el que van a consumir i valorar riscos i ajudar-los en la gestió dels seus plaers. A més, també tenim una unitat mòbil perquè ens coordinem amb Creu Roja, ja que dintre del servei d'addiccions, com us he dit, que treballem des d'una filosofia de reducció de danys i riscos associats a l'ús de substàncies, on entenem que el consum és una peça més de tot el seu malestar, és a dir, és el símptoma del seu malestar, però el malestar normalment són altres coses, el consum és el que es veu, però segurament hi ha altres coses allí que s'han de treballar més a nivell terapèutic. Llavors integrem i entenem el consum com una part més de la vida de la població que atenem. Per això tenim un espai d'injecció supervisat, que és una consulta d'infermeria, i a més hi ha una unitat mòbil on aquells usuaris que ho desitgen poden consumir cocaïna en base o heroïna d'una manera supervisada, d'una manera que no impliqui riscos, que es puguen atendre a les diferents sobredosis, que se'ls pugui fer una formació sobre el que consumeixen i així anar treballant la relació d'ajuda perquè finalment es puguen vincular a algun recurs o servei. Dintre això de la unitat mòbil també va molt coordinat a través de l'associació d'usuaris ARSU, que com us he dit treballen per la defensa dels drets dels usuaris, però a més porten unes màquines d'intercanvi de xeringues i fan recollides de xeringues en els espais habituals de consum. Això ens permet, per una banda, treballar la consciència sobre el deixar les restes de la parafernàlia derivada del consum de substàncies al carrer, que es queden recollides, però a més ens permet fer formació entre ells sobre el consum de benzodiazepines, com els afecta el policonsum, les mescles, tallers de sobredosis, tallers d'hepatitis,
etc. I participen en diades com el Dia Mundial de la Lluita contra el SIDA, etc. I s'integren dins del teixit associatiu de la ciutat com tothom. Dintre de l'itinerari assistencial i les xarxes és una mica el que us he vingut explicant. Per una banda estan les administratives que ofereixen un primer assessorament a totes aquelles persones que poden venir per iniciativa pròpia, però també derivats d'altres serveis i recursos, per exemple infància, justícia, metges de capçalera, educadors socials, treballadors, també gent que estan en comunitats terapèutiques i que surten i després volen continuar un seguiment ambulatori, també es vinculen al nostre servei. En el moment d'arribada, el que es fa és una primera valoració, la primera visita del nostre servei, normalment són 2 hores, una primera amb la treballadora social o educadora, on es fa un itinerari de la persona i de la seva problemàtica, biopsicosocial, orientació en el tractament, coordinació, i s'inicia tràmits de graus de discapacitat, etc. I se'ls ofereix informació sobre ajuts que potser necessiten per tal de poder millorar la seva qualitat de vida. I després es fa una primera visita de protocol amb infermeria, on es fa un programa d'educació per la salut amb els usuaris, on es fa una primera valoració sobre els tractaments, protocols d'intervenció a nivell somàtic, se'ls explica que comptem amb un espai de consum supervisat i sobretot es parla des d'una perspectiva de reducció de danys i riscos, on no es penalitza el consum, sinó que s'entén que és una situació que té aquella persona en aquell moment i que aquesta situació, aquella persona té la intencionalitat de poder-la canviar o estabilitzar o regular. No totes les persones que consumeixen acaben tenint un problema d'ús de drogues. Després, dins de l'equip mèdic-psiquiàtric es fan valoracions i diagnòstics de trastorns mentals, es prescriuen desintoxicacions o es fan derivacions a les unitats de patologia dual o comunitats terapèutiques i s'inicien tractaments farmacològics. L'equip psicoterapèutic fa tant psicoteràpia individual com de parella com grups. Tenim 2 grups, un quan ja estan sense consum per preparar l'alta i un altre que és en usuaris en consum actiu. Després tenim programes de reducció de danys i riscos a la mateixa finestra on es dispensa la medicació i la metadona. També fem intercanvi de xeringues, de paper de plata, es dispensen preservatius, etc. I ja, com us he dit, atenem programes de mesures penals alternatives, es fa treballs específics amb grups d'usuaris d'alt risc, tenim l'associació ARSU, els educadors de carrer, em repeteixo una mica en tot el que ja us he explicat abans. Quan parlem del concepte de reducció de danys i riscos, segons Mino, són totes aquelles accions individuals i col·lectives encaminades a minimitzar el risc i els danys socials i sanitaris associats al consum de substàncies. Des d'una atenció basada en la complexitat i la continuïtat. Això és una fórmula d'organització que ens permet entendre la demanda de l'usuari com un acte únic centrat en un procés pel que resulta imprescindible que estem tots molt ben coordinats entre els diferents nivells d'atenció en un sentit ampli. Com bé us he dit, passem d'un model tradicional on s'entenia com a objectiu l'abstinència, on l'usuari per poder accedir als tractaments havia d'estar abstinent, on els tractaments implicaven una alta exigència cap a l'usuari
i on la recaiguda es veia com un fracàs. Aquest model deixava fora de tractament a una gran majoria de la població i molt pocs arribaven, i passem a un model més de reducció de danys i riscos que integra a tots aquests usuaris, que els fa partíceps, que ja s'entén que la condició inicial és el contacte, el poder arribar a la visita. L'objectiu no és l'abstinència, sinó millorar la seva qualitat de vida, i per a cada un la qualitat de vida és una cosa diferent. No parlem tant de programes d'alta exigència, les recaigudes s'entenen com a una part més del procés de tractament i s'utilitzen tractaments substitutius. Aquí, actualment, a part de la metadona, estan sortint altres medicacions que s'ha vist que són bastant més efectives. Però m'agradaria fer èmfasi en un programa que es du a terme a Granada, que és on s'ha comprovat que la teràpia amb heroïna és bastant més eficaç que la de la metadona. Per què? A Granada hi ha un programa pilot que fa molts anys que es du a terme, on només hi podien accedir usuaris que ja haguessin fracassat en molts altres tractaments. És a dir, que tot i estar en tractament de metadona continuaven els consums amb heroïna. Quan a un usuari se li dona metadona en el seu tractament i consumeix heroïna, l'heroïna no li fa efecte. Llavors, en aquests usuaris, tot i consumir heroïna, tot i consumir metadona, continuaven consumint heroïna. Llavors hi havia diversos fracassos, tenien molts temes judicials, relacions familiars molt deteriorades, manca de formació, manca de feina, i quan inicien teràpies amb heroïna, el que es veu és que sí que estan com a molt vinculats i dependents d'un servei, perquè ells havien d'acudir 2 cops al dia a consumir allà dintre, però es millorava en totes les altres àrees. És a dir, les relacions familiars milloraven, tot el temps que havien de dedicar a buscar-se la vida per poder consumir el podien dedicar a formar-se i trobar feina, etc. Llavors veiem que aquests tipus de programes tenen una efectivitat bastant elevada, tot i que no es porten a terme per les polítiques que tenim en matèria de drogues. Com bé he dit, també es passa del model sanitari a un model biopsicosocial, on hi ha una acceptació del consumidor de drogues, on la visió sistèmica dels problemes, on hi ha una interacció dels factors biològics, psicològics i socials, on es tenen en compte quins són aquells factors de risc i de protecció en els diferents àmbits, on hi ha estratègies i programes útils en la prevenció, on s'implica tant els familiars com els usuaris i on hi ha una relació terapèutica adequada. Això torna a ser una mica el que ja he explicat al principi. Quan un usuari arriba al servei ho pot fer tant de manera telefònica com a través de correu electrònic per demanar una primera visita. Es programa una primera visita amb la treballadora social i amb infermeria per poder passar els protocols de salut i el protocol biopsicosocial, i d'allí s'arriba a un consens de lo que la persona vol tractar. Una mica seria fer el tratge a medida. Si un està en una etapa precontemplativa on no ha decidit abandonar el consum pels motius que siguen, si li donem algo que ell no pot assolir o acceptar, es frustrarà i possiblement no tornarà. Llavors hem d'intentar anar una mica al ritme dels usuaris, i són ells els que marquen el seu propi procés de tractament. Nosaltres podem oferir, però en el tema de drogues la voluntarietat és quelcom bàsic. Llavors, això, es poden fer desintoxicacions, un usuari pot dir que no vol tractament psicològic, però sí que vol un seguiment més de tipus mèdic. Hi ha usuaris que primer hem de resoldre tot el tema social, perquè, com bé us he dit, molts d'ells estan, sobretot els que arriben als educadors, estan en situació molt precària.
a nivell social, tenen cases, moltes vegades tenen cases ocupades, moltes vegades no tenen finestres, no tenen portes, no estan empadronats, no cobren res, estan indocumentats, són treballadores sexuals, etc. I llavors totes aquestes persones són persones amb el risc amb el risc per a tothom i per a ells mateixos, llavors s'han d'intentar vincular a aquests serveis. Com a conclusions, primer, per poder donar respostes adequades a la comunitat i a un col·lectiu divers amb necessitats variades, es requereix d'una cultura d'abordatge interdisciplinari, integrador i complex en què participen professionals de diferents disciplines. El tractament des de l'àmbit clínic assistencial implica en el nostre cas la posada en marxa de programes en l'àmbit comunitari i en col·laboració amb els serveis de salut pública i les institucions. La intervenció biopsicosocial contra l'estigma de persones amb problemes d'habitatge, problemes derivats del consum de substàncies i salut mental, problemes personals i familiars, problemes econòmics i manca de formació econòmics, es pot fer a través d'una educació no tan formal com a base de relació amb la relació d'ajuda, entenent el malestar de l'altre i no jutjant ni imposant criteris de normalitat quan tenen altres contextes, treballar de forma molt coordinada i amb equip, canalitzar les demandes i els malestars, oferint confiança, flexibilitat a l'hora d'oferir els nostres serveis, fent acompanyaments. Nosaltres treballem molt amb l'acompanyament i entenent l'acompanyament no com quedo amb aquesta persona per acompanyar-lo a tal lloc, sinó entenent l'acompanyament com un pas inicial encaminat a l'autonomia de l'usuari, on si jo vull assegurar que aquest usuari pugui ingressar, he de saber on viu, he de contactar amb ell, he de treballar aquest acompanyament previ al dia que s'ha de realitzar, on els educadors i els treballadors socials i tots ens hem de fer molt presents i hem de visibilitzar i traslladar a l'administració totes les demandes dels usuaris. La intervenció social implica millorar la qualitat de vida i reduir els danys i riscos del consum de substàncies, especialment la d'aquells usuaris de drogues que es troben en una situació de vulnerabilitat al marge de dispositius i circuits normalitzats, d'atenció social i de salut, prioritzant serveis alternatius i adaptats, millorant així la convivència ciutadana i oferint un servei a la comunitat. No m'extendré més perquè això ja forma part d'una altra presentació de les funcions de l'educador i ara us deixo amb el Miquel que us presentarà la illeta. Sí, està, vale. Bueno, moltes gràcies. Clar, la Sara ho ha dit tot molt bé, ho ha explicat tot superbé i hi haurà coses que m'aniré repetint. Jo, a veure, si això es tira enrere, jo agafo el fil d'aquí, en aquest quadre d'aquí agafaré el fil d'aquí i després aniré a l'altre. Gràcies per la invitació de la Comissió de Serveis Socials de la Taula de Salut Mental, que, a veure, el servei, ara es diu Servei d'Addiccions i Salut Mental, i ve d'una concepció, les antigues drogodependències, que, depenent d'una droga, aquest és un concepte ja que ha quedat una mica com a desfasat, perquè tots depenem d'alguna cosa, tots som interdependents, què és dependre, de què no depens, on acaba i on comença la teva dependència, i llavors el canvi de paradigma és addiccions i salut mental. Addiccions és que ets addicte a una substància que es converteix en el centre de les teves decisions, de la teva vida, això té més a veure amb les addiccions, i salut mental, no? I aquí està una mica que és primer l'ou o la gallina o totes dues coses alhora. Hi ha una malaltia mental
latent, això ho explicaria molt millor. En primer lloc també excusem a la doctora Borràs i al doctor Llor perquè estan en un altre... fan això, d'anar coneixent què es fa aquí, què es fa allà, d'establir aliances per poder anar canviant les coses. Aquesta taula jo la concebo així també, d'anar coneixent-nos els uns i els altres, doncs és estar en un altre, que no me'n recordo quin era, un altre compromís. Doncs, enganxant-ho amb la salut mental, que és primer l'ou o la gallina o totes dues coses alhora, hi ha una malaltia, que ho explicaria molt millor, hi ha una malaltia i després el consum d'una substància fa que surti o el consum de substància provoca la malaltia, o són totes dues coses alhora. Per això d'aquí el canvi d'addiccions i salut mental i no drogodependències, que es queda molt més limitat. Doncs jo agafo el quadre que ha deixat aquí la Sara, perquè clar, ho ha explicat tot superbé, i quan me centri en el centre d'acollida i activitats de la IETA, que està dintre del paradigma de reducció de danys i riscos, que ja us he comentat, doncs el que fem és aquest quadrat d'aquí, aquest quadradet. Educació no formal, relació d'ajuda, comunicació, treball en equip, canalitzar les demandes, la confiança, la flexibilitat, l'acompanyament, la presència, la visibilització. Ara vaig a l'altre, a veure si me'n surto. Això aquí. Abrir con... que me'n sortiré. I ara aquí, no? Era aquí. Va, i ara aquí... He agafat la memòria de 2020 com a punt com a crossa, la de 2021 també la tenim feta, però és més de números i he escollit aquest, me sembla un bon document, perquè és molt visual, perquè les imatges te donen molta idea de com funcionem, de lo que passa, una cosa visual ens ajuda molt, i aquesta és molt visual, i també perquè el 2020 va ser un punt d'inflexió molt important. Hi ha un abans i un després del 2020. I aquí es veu una mica d'on veníem, cap on anem, què ens queda per fer, què no podem fer, i per això, però que si algú està interessat a saber l'activitat pròpiament, els números, el número d'intervencions i tal, doncs la 2021 també la tenim feta, però m'ha agradat perquè aquest és molt visual. Aquí passem, aquest és el nostre... els blocs amb què hem ordenat la informació i que hi ha l'acollida, hi ha l'atenció, hi ha reducció, hi ha promoció i hi ha accions. I ens mourem per aquest índex, per entendre la IETA. Acollida i orientació. També se diu calor i cafè, un espai que te sents còmode, que no te jutgen. La IETA, per exemple, és un lloc que el que diem és que les coses de fora de l'IETA queden fora, un espai com de tranquil·litat, en què dues persones que no s'hi avenen o fins i tot han tingut capítols enemics allí han de conviure, s'han de respectar. Xerres, és molt senzill, no? Més que senzill, molt de sentit comú. El que passa que, clar, això cadascú té el seu bagatge, té les seves eines, t'has d'entendre amb el company, amb la companya, però, acollida. I hi ha una orientació, biopsicosocial. Sí, és anar entrant a poc, el que dèiem, respectar els ritmes de cadascú. Sembla molt bàsic tot això, no? Però ells se l'estimen molt, aquest recurs. Senyal que tampoc és tan generalitzat, aquesta atenció, aquest espai, aquest lloc. Se senten, i quan estan allà, intentem que la gent estigui còmoda, que es pugui ser el mateix, que es pugui xerrar, una acollida. Les necessitats bàsiques, clar, allí tenim servei de bugaderia o sigui, bugaderia, rentadora secadora, tenim dutxes i tenim una cuineta. Clar, ara imaginem-nos la nostra vida si faltés alguna d'aquestes tres potes, que no te puguis dutxar, que no te puguis rentar la roba, que no te puguis cuinar. Clar, estem parlant de... Per això una de les coses de la IETA és adherència al tractament, o sigui,
quina mena d'itinerari te pots plantejar si no t'has dutxat en 2 mesos perquè no has tingut possibilitats? Poso un exemple ara, que se m'acaba d'acudir. Bueno, doncs, si t'estàs acollit i tens aquestes 3 potes, te pots plantejar alguna més. Ara m'ha ve el marc teòric de Marcús, les necessitats primàries, secundàries, que tothom coneix. És molt bàsic, ja ho diu, necessitats bàsiques. No sé si podríem entrar l'avaluació a nivell local, quina tenim, que no se'ns escapi que hem de ser crítics, que no estem en el millor de les situacions tampoc. I hi ha moltes persones que sí que ho requereixen. Reducció de danys i riscos, tot això no és que siguin blocs, tot això és alhora, i mirem de fer alhora, o sigui, t'has de sentir bé, el que fem, acollim, mentrestant has d'anar gestionant aquestes necessitats bàsiques i quan trobes la possibilitat, reducció de danys i riscos, que té a veure amb el que deia la Sara, de no jutgem consums actius, no hi ha la meta aquella d'abstenisme si no és fracàs, concebem molt bé el procés de recaiguda i tornar-hi, però això amb totes les coses, o sigui, algú pot ser que al principi estigui molt malament, es foti un cafè, unes galetes i ja està. Doncs d'allí passes a, no sé, a fer-te un sofregidet, de fer-te després un guisado, no? Però resulta que potser quan ja s'estava fent unes llenties, pum, recaiguda i cafè, galeta i surto. És aquesta roda, però que es transporta a tots els moments, amb les necessitats bàsiques també. Amb una persona que se cuida, i al cap d'uns mesos, ostres, ja no ve. Vinga, va. Sabeu la sensació que hi ha de la dutxa quan acabes de sortir? Imagineu-vos no tenir-la mai. I allí li reforces, ostres, que guai, no? Després és impossible sortir a la dutxa pitjor del que has entrat. I ja veus, són coses petitetes. O quan truquen a l'interfono, bon dia. Potser ets la primera persona que li ha dit bon dia o l'única. Allò es formaria part de l'acollida. O sigui, intentem totes les coses treballar-les alhora i quan trobem una escletxa, per allí, intentar o bé reforçar el canvi o el que deia, el plaer, el benestar, i una mica, jo el canvi de conducta no el contemplo tant com si exposar les coses, i aquí som tots adults, tu decideix el que vulguis. Per exemple, ara m'he ve al cap una cosa d'ahir, demà tens una recuperació que l'havies deixat, una recuperació d'un noi que s'ha fet mal un braç. Home, que és important, que ens havia costat molt que t'agafessin, que tal, que sí que aniré. Fes el que vulguis. I t'ho recordo que m'han trucat, que tenen moltes ganes, que se senten amb el teu braç de recuperar-lo, que si és igual el que te passi, que ells volen que el teu braç millori. Fes el que vulguis, no jo. Has d'anar, que ens ha costat molt. No, és la meva manera una mica d'entendre el treball amb això. Activitats lúdiques, culturals i formatives? Doncs clar, és que podem caure amb el parany de que, ostres, ara ja se dutxa, ara ja va net, i què passa? I no pot anar al teatre? Què passa? No pot menjar calçots? O sigui, i això ens ho saltem? O sigui, i a vegades és que això m'ho transmeten molt, i ara faig d'altaveu. Si hi haguessin 3 persones, jo penso que la tercera persona hauria de ser des d'Arsos, des de l'associació, allò de primera mà, la cosa fresca, no? Que, com que, mira aquest, ostres, al cine. Clar, que estan en una situació que diguéssim que toca en fondo i ens passa una mica, que censurem les activitats lúdiques i culturals, com si no fos una necessitat, com si no fos una mena de... Com es diu allò? Que te sents... Com? Sí, integrat no. Que te sents bé, ja està, que és una necessitat també. Doncs això també ho toquem. Però el que vull posar al punt és que també, que no...
que no és un capritxo, que també ho hem de treballar, també ho hem de treballar. I l'altre té a veure més amb l'activisme, amb el canvi, amb la visibilitat, allò prenc el guant que ha deixat ella, presa de conscienciació. Clar, aquí, bueno, jo no us he explicat tan bé, però per exemple, la història de la medicació farmacològica ha anat variant. El tractament dels malalts també, als principis, i encara avui una mica, sembla que hi hagi malalts de primera i malalts de segona. Sembla com si tenir sucre s'aperdoni més que ser alcohòlic, per exemple. I tot això s'ha d'anar moldejant, s'ha d'anar... Escolta'm, això és una malaltia, és una malaltia. Encara hi ha ressorts, encara hi ha reminiscències de que... No, i s'ha d'anar treballant. I això va variant, igual que les formes de gènere. Estem en un món que tot canvia molt i aquesta és una part més, la investigació, la participació, fòrums com aquest. Tot això alhora, l'acollida, la reducció de danys, les necessitats bàsiques, la promoció de coses culturals, anar parlant, anar vigilant, tot alhora i... tot alhora, però amb equip, ara tu, ara l'altre, ara l'associació, ara se n'en surten sols, ara intervens tu, ara ens enfadem, ara... Però aquest és una mica la guia. Això és allò que us he dit, aquí m'agrada el bon dia. És que ja ho has posat molt bé i a mi m'ha queda dir-ho una mica més així, no? Perquè ja ho has explicat superbé tot. Aquestes són les activitats. També, rere això, suposo que no us he d'explicar que hi ha molta activitat d'aconseguir coses, de no sé què, això ja no cal explicar-ho, no? Vull dir, t'has de barallar molt per anar aconseguint coses. Aquesta part sí que, per això és la del 2020, arran de la Covid, ens vam trobar que es va tancar tot a cal i canto, a les administracions locals, municipals, autonòmiques, estatals, nacionals, tot tancat. Nosaltres no, nosaltres vam tenir obert sempre. I què passa? Que, com quan fa vacances al barber, que quan obre se li junten tots els clients que tenia aquella setmana, doncs el mateix. I durant aquell període que estava tancat, som un riu d'aigua que t'obres per on vas i te venia a parar molta gent que ni coneixies. Lògicament no hi tancaves la porta tampoc. I a més, l'altra cosa que ha passat és que quan s'han anat obrint les portes, s'han anat obrint molt a poc i amb moltes restriccions. I això encara ens hi trobem. Perquè, mare... Resulta, i ara un cas d'ahir també, li tallen la renda garantida per una carta que no li va arribar, he de demanar l'hora però resulta que aquí a Reus no, he d'anar a Cambrils, però aquest paper després el necessito i hauré de demanar una altra cita prèvia amb l'Ajuntament per presentar-li. Una passada, com estem ara? Vull dir, ojo, i amb els bancs, tot. Estem en una situació canviada que l'hem d'anar refrescant del moment on som, un embut. I, suposo que no m'estic passant de revolucionari ni res, vull dir, no? Coses que s'han perdut, aquests encontres ja no els podrem fer, ara més o menys ja anem trobant fórmules com poder-les fer, i no sé, jo donaria pas a si voleu preguntar o algun dubte, o donem pas a l'altra xerrada, o... Teniu alguna pregunta sobre el funcionament d'Illeta o... Bé, hem seguit també el tempo... Pues moltíssimes gràcies. Gràcies.
Bon dia, soc l'Helena, la treballadora social, una de les treballadores socials d'Aguts de Pere Mata. Primer que tot, donar les gràcies a la Comissió de Serveis Socials de la Taula de Salut Mental de Tarragona. Això és una xerrada que va sorgir arrel dels companys de la taula que l'any 2018-2019, si no recordo malament, van programar una guia de recursos. Arrel d'aquesta guia de recursos, totes les entitats que formaven part dintre de la Comissió de Serveis Socials van sortir molts recursos a nivell de salut mental i molts que inclús ens van sorprendre a nosaltres amb cert desconeixement d'aquests. I dintre del grup Pere Mata, de l'Institut Pere Mata, hi havia molts recursos que eren molt desconeguts pels companys, sobretot de serveis socials i, si més no, de totes les famílies que tenen algun usuari patint un trastorn mental. I a partir d'aquí, l'any 2020 s'havia de fer la xerrada, per tot això del confinament, fins aquí hem arribat. I a partir d'aquí us he de dir que aquesta xerrada també ha sigut molt a nivell constructiu personal i professional. Per què? Perquè realment recollir un power, tots els recursos que hi ha a nivell de salut mental costa i ens sorprèn perquè realment sí que n'hi ha. El que passa és que n'hi ha molts que són molt desconeguts amb l'entorn que estem. I sobretot donar gràcies a tots a les companyes i companys de tots els recursos a nivell de salut mental de l'Institut Pere Mata, que m'han donat tota la informació i he sigut pesada demanant-los aquestes informacions, els coordinadors, els directors mèdics i després també l'oficina mèdica, perquè gràcies a ells m'han donat els plans funcionals, les estadístiques, les gràfiques i tot això. He intentat ser bastant escueta, definint-vos sobretot els recursos, cada recurs a què, i anar explicant una mica de cada cosa. Explicar tots els programes que es fan amb tots els recursos és impossible. En una hora no acabaria, seria, no ho sé, hauríem de fer convidar els companys i que us expliquessin cada un més definit els recursos. Però ho he intentat fer el màxim possible i potser hi ha dubtes i jo m'ofereixo en qualsevol moment que després de la presentació hi ha el meu correu electrònic i donar-vos la informació més puntual i més personal individualment dels recursos que us puguin anar explicant. Primer que tot, crec que hem d'ubicar l'Institut Pere Mata, quina cobertura dona, i no explicaré d'on venim de l'Institut Pere Mata, l'any de creació, perquè ens englobaríem molt, però l'Institut Pere Mata dona cobertura a tot el Camp de Tarragona, més ben dit, la regió sanitària de Tarragona. És una zona molt extensa, amb molta varietat de zona, tant rural com urbana. Ho he volgut definir això perquè tot això va en relació també als recursos que tenim i on els tenim ubicats. Les comarques que inclou la regió sanitària de Tarragona és el Tarragonès, Conca de Barberà, Priorat, Baix Penedès, Baix Camp i l'Alt Camp. Les zones més extenses en superfície són les comarques del Baix Camp i la Conca de Barberà, però això no vol dir que siguin de més elevada població. Les més elevades de població són el Tarragonès, que presenta el 71% de la població. Per això moltes vegades molts recursos estan ubicats més al Tarragonès. Els recursos de salut mental els podríem englobar en diferents tipus d'atenció. Atenció d'urgències, atenció hospitalària i l'atenció comunitària. També hi ha l'altra atenció sociosanitària, però m'he basat en aquestes tres, que ja he tingut prou problemes per intentar reduir i explicar-ho tot, perquè segurament hi ha algun recurs que em deixaré, perquè després també hi ha l'atenció sociosanitària, que no l'hem d'obviar, però m'he basat més en la de salut mental. L'atenció d'urgències, com hem dit, ja ho posa al mapa, vull dir, les 6 comarques. És una atenció a les 24 hores del dia. És un procediment que només consta de la primera orientació diagnòstica, un tractament de les situacions clíniques amb alt risc d'auto i heteroagressivitat, una avaluació del cas,
a nivell psicopatològic, somàtic i social, i posterior derivació als serveis de circuit assistencial. Què vol dir això? Que si en una atenció d'urgències, és com si anéssim a urgències d'un hospital general, atenció, diagnòstic, tractament i alta. Això és l'atenció d'urgències. Però sí que realment, si la persona necessita un procés més elevat, llavors ja plantejarem. Actualment, l'atenció d'urgències, hi ha 3 boxos. Els boxos el que s'intenta és, independentment de la visita a nivell d'avaluació dels casos, si hi ha algun cas que requereix un ingrés però no es planteja que sigui un ingrés hospitalari, queda en un box. Aquest box, l'estada màxima són 24 hores. Si aquest box es continua, realment és que es planteja que s'ha de fer un ingrés hospitalari. A l'atenció d'urgències atenem a tothom, independentment de l'atenció de la regió sanitària de Tarragona. Què vol dir això? Que si tenim una persona en un hotel a Salou que sigui de Barcelona, si necessita una atenció d'urgències, l'atendrem a urgències. Després, des d'urgències, si requereix una derivació a la seva centre de referència, ja el farem si està estable. Si no, farem un box. I si no, potser haurà d'ingressar fins que estigui 2 o 3 dies per derivar-lo a la seva zona. Però penseu que l'atenció d'urgències, ni que sigui de la regió sanitària, atenem a tothom. A part de l'atenció d'urgències d'atenció personal, també hi ha el servei de consell mèdic telefònic. Què vol dir? Que l'atenció que es fa a nivell telefònic, després de la instrucció del Pla Director de Salut Mental i Addiccions, el que fa és prestar una atenció immediata i assessorament als professionals en què ens trobem. Consultes, els metges de capçalera, serveis d'emergències mèdiques, els jutges, els metges forenses, les forces de l'ordre públic, alguna vegada, mira, que tenim una situació d'un noi a nivell judicial, que els jutges ens determinin, doncs mira, s'ha fet un ingrés, s'està fent un procediment judicial, no el veiem bé, us el derivem perquè el valoreu. Residències. Intentem donar resposta el més aviat possible al metge que està de guàrdia, que ja hem dit que estava en 24 hores, doncs aquella persona doni una resposta puntual. Si el metge que està al telèfon amb l'altre metge consideren que requereix una visita a atenció d'urgències, doncs el derivaran a atenció d'urgències i allí determinaran si retorna al seu servei, si retorna al domicili, queda en un box o ingressa. Això ens ha ajudat molt a ser més assertius, en el sentit que hi hagi un feedback constant. Si hi ha alguna consulta o alguna situació d'emergència, el metge psiquiatre dona les indicacions de com actuar en aquell moment determinat. Ara sí que passem als serveis que hi ha d'atenció hospitalària. De serveis d'atenció hospitalària, com aquí posa, n'hi ha molts. Hi ha la unitat d'aguts, l'hospital d'aguts que nosaltres diem CPU, la unitat de patologia dual, la unitat de teràpia electroconvulsiva, la unitat de referència psiquiàtrica infantil i trastorns de conducta, la URPI, la unitat de rehabilitació hospitalària, URH, i alta dependència psiquiàtrica, ADP, unitat d'atenció psiquiàtrica especialitzada, places UAPE, unitat de psiquiàtrica de llarga estada, UPG, i unitat psicogeriàtrica de llarga estada també, UPG. Molts, o potser molts no els coneixeu, aquestes unitats, però realment sí que hi són. La unitat d'aguts és el que us he dit abans, és una unitat de curta estada, destinada a una atenció a majors de 18 anys amb una situació crítica, que no s'ha pogut contenir a nivell d'urgències i que requereixi un ingrés per tal d'aconseguir una millora d'un control de símptomes a nivell d'altres recursos externs, que no s'ha pogut atendre a nivell ambulatori, que estan intentant ajustar medicacions i tractament, però no hi ha una resposta dient i requereixin un ingrés. Amb un abordatge psicosocial, amb una remissió de símptomes, amb un termini breu de temps. Això és com un hospital general. L'hospital general ingresses, estabilització, alta. Doncs la unitat d'aguts de psiquiatria
hauria de ser així. Atendre a tothom en situació d'emergència, és el que he dit, ni que siguem referents de la zona de la regió sanitària de Tarragona, si una persona necessita un ingrés hospitalari per fer després posterior derivació, també ho fem. Gent estrangera, que venen de vacances, gent que, qualsevol persona que ha vingut de pas, qualsevol persona se l'atén, o gent que no té documentació, també se l'atén. És un ingrés que ja ho he dit, curt, normalment 19-20 dies, i hi ha 60 places. És de la zona de la regió sanitària de Tarragona. La regió sanitària de les Terres de l'Ebre hi ha una altra unitat d'aguts, que es diu UPTE, però és diferent. Vull dir, no ens toca a nosaltres com a d'això, però si algú requereix, necessita... Una altra característica és que si algun hospital psiquiàtric de tota Catalunya requereix en un moment determinat un llit perquè la seva situació està plena i necessitem, ells mateixos es truquen i ens poden derivar un cas de Tortosa, com un cas de Barcelona, com un cas de Lleida, per contenir. Vull dir, per això, que ni que siguem de regió, intentem ser molt flexibles. Dintre de la unitat d'aguts hi ha la unitat de teràpia electroconvulsiva, la unitat de TEC. És una unitat que es fa una teràpia determinada per diferents patologies psiquiàtriques que requereixen aquest tractament. És una unitat en si perquè és un equip independent i té un funcionament independent de la unitat. És una unitat que hi ha una valoració prèvia d'un psiquiatre abans de fer el tractament, hi ha d'haver un consentiment tant de la família com l'usuari, hi ha tota una recollida d'història farmacològica, hi ha exploracions, inclús hi ha una valoració per part de l'anestesista. És una unitat que qualsevol psiquiatre, a nivell de centres de salut mental, a nivell d'altres psiquiatres que hi ha en institucions privades o a través del metge de capçalera, que ja sabeu que les àrees bàsiques ara estan reformades, hi ha psiquiatre i psicòleg a cada àrea bàsica, poden fer interconsulta, que cregui que aquella persona pugui atendre o necessiti aquest tractament. Doncs es pot derivar. Llavors l'equip d'allí, que hi ha un psiquiatre que valora el cas, llavors ells, si creuen que és convenient fer l'ingrés, es fa. Aquest tractament pot ser tant ambulatori com d'ingrés hospitalari i es fan per setmana entre 2-6 usuaris 2 cops a la setmana. Està dintre d'aquests llits de 60 llits. Vull dir, anem fent. Hi ha gent que ingressa bé, es fa el tractament i a la tarda marxa, i hi ha casos que necessiten un ingrés per la seva gravetat de la patologia. La unitat de patologia dual. La unitat de patologia dual és una unitat que els companys del cas coneixen molt bé també, és una unitat d'hospitalització de curta estada. És una unitat específica amb l'atenció de la patologia dual, que s'entén com en presència de trastorn mental sever i en trastorn per ús, abús o dependència de substàncies, que per les seves característiques clíniques o per la seva presència de trastorns greus a nivell de salut mental no puguin ser adequades o ser atesos a nivell comunitari. Aquest recurs sí que és veritat i és així que arrel de la pandèmia s'ha hagut de modificar i es va haver d'aturar. Això no vol dir que en casos d'urgència durant aquests 2 anys, si hi ha hagut una situació molt greu, sí que s'han intentat fer els ingressos per unitat d'aguts perquè la unitat de patologia dual en si s'havia quedat parada. Ara, aquesta setmana, s'ha tornat a obrir la unitat de patologia dual i estem intentant tornar a la normalitat. L'estada oscil·la entre 28 i 30 dies i hi ha 20 places. Aquestes 20 places són de referència de la regió sanitària de Tarragona, de la regió sanitària de Terres de l'Ebre i de la regió sanitària de Lleida. Són moltes regions, però per això que la necessitat d'obrir una altra vegada aquest servei.
L'estada oscil·la això, entre 28 i 30 dies, però sí que és veritat que hi ha una flexibilitat, en el sentit que si requereixen més dies, amb la mesura de lo possible, perquè estan coordinats amb el servei del CAS, que necessitem una comunitat terapèutica o s'ha de vincular amb algun altre recurs, intentem ser una miqueta més flexibles. La característica d'aquí és que l'ingrés ha de ser voluntari. Hi ha d'haver una voluntarietat que aquella persona vulgui fer aquest tractament i vulgui fer un seguiment. En canvi, a la unitat d'hospitalització, que abans no ho he explicat, els ingressos poden ser voluntaris o no voluntaris, tot i que l'objectiu és que cada vegada se vagi més a la voluntarietat de l'usuari. Sobretot, això, el que passa que sí que és veritat que algunes vegades els ingressos no poden ser voluntaris per la situació en què ens trobem. Després hi ha la unitat de rehabilitació psiquiàtrica infantil i de trastorns de conducta alimentària, URPI. També és una unitat que arrel del Covid també hi va haver un canvi, tot i que ara hem tornat una mica a la normalitat. Encara falta una miqueta, però en principi ara hi ha el funcionament quasi al 100%, si no m'equivoco. És una unitat d'hospitalització de curta a mitja estada, destinada a atendre menors de 18 anys, amb problemàtica de salut mental, amb situació de crisi que no és possible assolir una millora a règim de tractament ambulatori i que per la seva gravetat i risc requereixen una intervenció i contenció intensiva. Ofereix una assistència psiquiàtrica que mitjançant abordatges múltiples, biològics, psicològics, familiars i socials constitueixen un tractament rehabilitador que permet la reconstrucció positiva dels vincles amb l'adolescent. És una unitat dintre també, el que posa, unitat de rehabilitació psiquiàtrica infantil, també és una unitat de referència dels trastorns de conducta alimentària fins als 25 anys, que per criteris de gravetat física o psicopatològica també requereixen un ingrés hospitalari. Fa 2 anys abans del Covid, la unitat de la URPI es va ubicar a l'Hospital Sant Joan. Aquesta unitat estava formada per 20 places, 14 d'adolescents, 4 d'infantils i 4 de trastorns de conducta alimentària. Els 4 d'infantils, que és fins als 12 anys, els nens podien estar acompanyats o havien d'estar acompanyats pels pares. Ara, actualment, per la situació de Covid, la unitat de la URPI de l'Hospital Sant Joan va ser per casos Covid positius que necessitaven un seguiment més mèdic, a part de psiquiàtric, i es va haver d'ubicar la unitat allí, a la unitat de l'Hospital Sant Joan, i la unitat d'URPI va tornar a les antigues instal·lacions on estaven abans a l'hospital psiquiàtric. Ara actualment les places ja estan obertes del tot, el que passa que sí que és veritat que la franja aquesta infantil, com que allí no és possible tenir els pares, ha quedat una miqueta, s'està intentant fer tota la contenció el màxim possible a nivell comunitari. Sí que hi ha casos excepcionals que hi ha menors de 12 anys que potser a nivell que són menors, com se diu ara, que són adults, alguna vegada puntualment s'ha pogut plantejar, però amb el permís dels pares i tot això. Però intentem que la màxima brevetat possible pugui tornar a funcionament, pugui tornar a anar a l'Hospital Sant Joan i es puguin tornar a reactivar tot. Les places aquestes actualment estan funcionant a l'hospital, a la unitat d'aguts. Estan ubicats en una altra zona, però estan allí funcionant, les 20 places. La unitat de rehabilitació hospitalària o alta dependència psiquiàtrica. Les companyes a nivell de serveis socials sabreu, URH que diuen, o alta ADP, alta dependència. És una unitat de mitja i llarga estada, destinada a prestar atenció a majors de 18 anys, una altra vegada amb trastorns mentals greus, que per la seva gravetat requereixen un tractament rehabilitador de més llarga durada. Què vol dir això? Que en el moment que la unitat d'aguts, aquests 19, 20 dies, 21 dies, veuen que necessita un tractament de més llarg temps,
es planteja un projecte d'URH, però sempre amb un projecte mèdic, psicosocial, no una situació només social, que moltes vegades aquest hàndicap és que no tenen la vida... A nivell, és una unitat rehabilitadora hospitalària, és una unitat on hi ha un tractament mèdic continuat. Intentem la recuperació de les seves capacitats, l'autonomia personal, les habilitats socials, d'autocura, prevenint el deteriorament i millorant la seva qualitat de vida, promovent la reinserció a la comunitat. Aquesta unitat està formada per 30 llits. L'estada oscil·la més o menys com a molt uns 3 mesos, una coseta així. Si el procés s'allarga és quan passem a alta dependència psiquiàtrica, que són aquests 65 llits que tenim, és a dir que en principi són 95 llits a unitat de rehabilitació hospitalària. Ja ho posa, la unitat de promig d'URH són 3 mesos i l'estada màxima d'ADP, que normalment oscil·la quasi als 2 anys, més o menys. Intentem, amb l'objectiu sempre de reinserció a la comunitat, no és un recurs definitiu. Els altres 3 recursos que potser no coneixereu tant, que potser no hi ha tanta dinàmica, és l'atenció psiquiàtrica especialitzada, places UAPE. Les places UAPE són una unitat d'hospitalització de llarga estada que tenen un programa específic d'hospitalització prolongada amb persones d'alta dependència psiquiàtrica amb capacitat jurídica modificada legalment. És a dir, que hi ha una entitat tutelar al darrere que requereixen un ingrés més concret. Amb la dificultat de no acceptació del tractament, amb el fracàs de la contenció familiar, estan en una situació disruptiva amb conductes de risc per si mateixos o tercers i amb una exclusió social. Presenten greus dificultats per l'exercici de la tutela als referents tutelars i la responsabilitat assumida per aquestes entitats. L'hospitalització de llarga estada, places UAPE, hi ha diferents places en tota Catalunya. Aquí a Tarragona ens toquen 5 places, en l'àmbit de la província. Què vol dir? Que a les Terres de l'Ebre també nosaltres tenim això. Abans, antigament, quan una persona sol·licitava, que això normalment ho fan des dels centres de salut mental i les entitats tutelars, quan sol·licitaven la plaça UAPE hi havia tota una comissió i llavors la persona que tenia, hi havia com una llista, es valoraven cas per cas, hi ha un psiquiatre, valoren totes les situacions del risc, i quan hi havia una plaça en tota Catalunya, doncs a aquella persona se li presentava la plaça. Ara sí que, parlant amb els professionals referents, el psiquiatre que porta la unitat de UAPE i tot això, sí que és veritat que el que s'intenta és que si les persones són de Tarragona, es mantinguin la zona de referència de Tarragona. Per què? Perquè les entitats tutelars necessiten un vincle amb la unitat. Imagineu-vos un cas de Lleida que vingui aquí a Tarragona. Hi ha una certa dificultat. I ara s'intenta mantenir així i normalment sempre estan ocupades aquestes places, perquè sempre hi ha una llista d'espera i s'intenta d'allargar. El pla d'estada més o menys oscil·la sobre uns 2 anys, em van comentar. Però també el mateix, hi ha una flexibilitat, no és allò, 2 anys, fora. Intenten. I el que es treballa és també una altra vegada el retorn a la comunitat. I després hi ha 2 unitats, que és la unitat de psiquiatria de llarga estada, UPIE, o la unitat de psicogeriatria, que també és de llarga estada, que són 2 unitats que a la resta de les comunitats espanyoles són unitats que van desapareixent. Són unitats que s'han de reconvertir a la comunitat i són unitats que arribarà un moment que aniran desapareixent. Però sí que és veritat que actualment tenim unes necessitats, tenim unes atencions que necessitem a uns usuaris que són d'entre 18 majors de 65 anys, que requereixen una atenció que amb les unitats d'alta dependència
no cobrim i que tampoc tenen una certa dificultat perquè vagin a les comunitats. La unitat de psiquiatria de llarga estada és una unitat d'hospitalització de llarga estada adreçada a usuaris de 18 a 65 anys, amb trastorns mentals greus persistents que fan inviable la continuïtat de la vida a la comunitat. Hi ha una greu desadaptació a nivell social i familiar, no es pot mantenir una vinculació estable dintre dels serveis comunitaris i requereixen un tractament rehabilitador d'alta intensitat. Consta de 97 places i aquestes són també, dintre de la unitat de psiquiatria de llarga estada, també som referència a la zona de Lleida, perquè aquesta unitat a la zona de Lleida no existeix i normalment en tenim entre 15 i 20 d'usuaris de la zona de Lleida. A la zona de Lleida hi ha els subaguts i alta dependència, però Úbia, que és una alta dependència més llarga, uns tempos més llargs, no hi és. Aquestes unitats no són unitats que des de xarxa externa es pugui accedir. Són unitats que es tramiten a través de la unitat d'URH o ADP, que ells veuen un procés de valoració i llavors són ells mateixos que deriven els casos més complexos. No és un recurs que podem sol·licitar des de xarxa externa, però existeixen. I després hi ha les unitats de psicogeriatria, que són majors de 65 anys, que serien com els de l'anterior recurs, amb trastorns mentals greus, amb dèficit funcional d'interacció i comunicació, que no es poden organitzar. Són períodes llargs d'inactivitat amb predomini de simptomatologia negativa i que a nivell social i de salut no poden ser atesos a nivell comunitari. Aquesta unitat de llarga estada consta de 148 places. En alguna ocasió sí que és veritat que des de la unitat d'aguts s'ha detectat un cas major de 65 anys amb un trastorn mental sever greu que no havia fet mai seguiment, mai a nivell continuïtat, a nivell de salut mental i tot això, i que realment veiem que és una persona que per les dificultats que té de la comunitat i tot això no pot retornar a la comunitat o no té cap recurs tramitat, ni que oferíssim el servei d'ajuda a domicili a casa no es pot atendre perquè necessita unes atencions molt més determinades, doncs sí que algunes vegades aquests casos des d'aguts ho tramitem i demanem una unitat de psicogeriatria, que normalment s'ubiquen al sociosanitari Monteros, però és una unitat psiquiàtrica. Sobretot trastorn mental sever. Si no tenim un diagnòstic de trastorn mental, no el podem derivar. Però són casos molt puntuals que derivem nosaltres, perquè sí que és veritat que el pla funcional el que vol és que l'atenció a nivell de salut mental sigui comunitària. Majors de 65 anys han d'atendre, si necessiten un recurs de residències, han de poder estar a les residències. No necessitem una institució psiquiàtrica només per posar els usuaris malalts amb trastorns mentals tot i la dificultat de maneig, que ningú diu que no hi hagi una dificultat de maneig amb trastorns mentals. Però hem d'intentar no estigmatitzar els malalts mentals en el sentit que els hem de tenir ubicats en diferents unitats que només siguin específiques per elles. A part de l'atenció hospitalària, que ja veieu que n'hi ha bastants, hi ha l'atenció comunitària, els recursos que hi ha a nivell d'atenció comunitària. A nivell d'atenció comunitària us explico tots aquests recursos, però penseu que dintre de tots aquests recursos hi ha programes que fan ells en diferents situacions que ja no us ho podria explicar perquè no tindria temps. Jo crec que l'atenció comunitària, aquests recursos que he posat aquí com una guia, com un guió, jo crec que són els que s'utilitzen més, però segurament n'hi ha més. Vull dir, aquí no he posat l'atenció que es fa als hospitals, vull dir, al centre penitenciari, perquè no tenia, realment a nivell de temps no ho podia explicar.
El CCM, el Centre de Salut Mental d'Adults, CSMA. Són serveis bàsics a nivell ambulatori, especialitzats en atenció psiquiàtrica i de salut mental, dirigits a persones majors de 18 anys que presenten un trastorn mental en qualsevol de les etapes evolutives de la malaltia, que per la seva gravetat i complexitat no poden ser atesos només a nivell de la servei d'atenció primària, els CAPs. Estan integrats dins del circuit assistencial, articulats amb la resta de dispositius i establint un sistema de coordinació que possibilitin la continuïtat assistencial del projecte terapèutic del pacient. De centres de salut mental en tenim localitzats a Reus, al Vendrell, a Tarragona Sud, Tarragona Nord i a Valls. A Reus atenen a la població de la comarca del Baix Camp i el Priorat, al Vendrell tot el Baix Penedès. Tarragona Sud, Tarragona Nord es divideix per diferents barris, si no d'això. Valls atenen els de l'Alt Camp i els de la Conca de Barberà. Centres de salut mental infantojuvenils. Són els centres de salut mental, igual que els d'adults, però atenen a menors de 18 anys. També són serveis d'atenció ambulatòria, que presenten un trastorn mental en qualsevol de les etapes evolutives de la malaltia, el mateix que abans, que per la seva gravetat no poden ser atesos a nivell dels centres d'atenció primària. Aquests centres del CESMIG n'hi ha 4 a la zona ubicats a Reus, al Baix Camp i al Priorat, una a Tarragona, Tarragonès, al Vendrell, que cobreix el Baix Penedès, i a Valls, que cobreix l'Alt Camp i la Conca de Barberà. Els hospitals de dia. Aquí els he posat com a atenció comunitària, però sí que són dispositius d'hospitalització parcial. Vull dir que és un recurs més assistencial, que es duen un tractament que no requereixen un ingrés, però que requereixen una continuïtat més específica. Actius amb una intensitat de mitja durada, no és un recurs indefinit, és un recurs per fer una frenada amb les situacions que es troben, amb relació interpersonal de caràcter multidimensional, on s'apliquen recursos farmacològics, terapèutics i socials per resoldre episodis crítics que motiven un ingrés. Està destinat a prestar una atenció especialitzada i continuada de tractament intensiu i estructurat, limitat en el temps, no és indefinit, amb un règim de dia per problemes amb trastorns mentals i en persones majors de 18 anys, sobretot. Hi ha 2 hospitals de dia, l'Hospital de Dia del Baix Camp, el de Reus, que atén el Baix Camp i el Priorat, que són 20 places, però penseu que d'aquestes 20 places, per exemple, l'any passat es van atendre 117 usuaris, i l'Hospital de Dia de Tarragona, que està compost per les comarques del Tarragonès, Valls, Vendrell i Conca de Barberà, que hi ha 25 places i 5 places de PAC. Aquestes 5 places de PAC, us ho explico, les 5 places de PAC és un programa determinat per persones que no m'equivoqui, d'alta atenció a la crisi. Són persones sense cap història psiquiàtrica prèvia que presenten una simptomatologia afectiva d'intensitat moderada i que requereixen una intervenció que no requereixi un ingrés. A partir d'aquí ja es valorarà cada cas, si després es requereix un seguiment més determinat o si requereixen un altre tipus d'atenció. I aquest programa només està desenvolupat a Tarragona. A Tarragona s'han atès d'aquestes 20 places a 148 persones usuàries. Aquestes dades són de l'any passat, són del 2021. L'Hospital de Dia Infantojuvenil és un dispositiu també d'hospitalització parcial, però atén adolescents de 12 a 17 anys, amb situacions de crisi, que requereixen un abordatge intensiu, però sense tenir en compte
vull dir que no requereixin un ingrés. Per què? Perquè el que intentem és que amb la màxima a nivell funcional que hi hagi una continuïtat del projecte d'aquesta persona a la seva comunitat, perquè no els desvinculem del seu entorn, sobretot amb els adolescents. D'acord? D'hospitals de dia, infantojuvenils a Reus, hi ha també 20 places que han atès 62 usuaris i després al Tarragona hi ha 20 places que han cobert aquests 50 usuaris. Aquí un incís amb l'Hospital de Dia Infantojuvenil que també atén a persones amb trastorns de conducta alimentària. Està pendent crear l'Hospital de Dia de la Unitat de Trastorns de Conducta Alimentària, però mentre intentem que l'Hospital de Dia també atengui a persones amb trastorns de conducta alimentària que no requereixin un ingrés hospitalari i que requereixin una contenció més seguida que no pas amb un seguiment de consultes externes. La URTA és l'Unitat de Referència de Trastorns Alimentaris de Catalunya. És una unitat que ofereix un tractament intensiu i estructurat de duració determinada, aproximadament 2 anys. La intervenció es fa a diferents nivells durant el procés de recuperació. En funció del grau d'afectació del trastorn, es pot fer una intervenció ambulatòria o de consultes externes, passant per l'Hospital de Dia, que és el que us he comentat, que en principi ara estan ubicats dintre a l'Hospital de Dia, o si hi ha una situació de pèrdua ponderal molt greu i que requereix una intervenció més exhaustiva, llavors ja és l'ingrés, aquells 4 llits que tenim de trastorns de conducta hospitalària que requereixin un ingrés. Els usuaris estan derivats a través de xarxa, vull dir, sobretot des dels CSMICs, CSMs, i fan un seguiment conjunt. És a dir, que no perquè estiguin tractats dintre a la unitat de referència de trastorns alimentaris vol dir que no siguin seguint fent el tractament a nivell dels centres de salut mental, als ambulatoris. S'ha de fer un tractament conjuntament. Després hi ha l'equip de psicosi incipient, que és un equip que fa molts anys que es treballa, sobretot a la zona de Reus i Baix Camp, fa anys que d'això, i que recentment, fa uns anys, es va aplicar un programa d'atenció especialitzada en trastorns psicòtics incipients amb joves de 14 a 35 anys en tota la regió sanitària de Tarragona. Són símptomes psicòtics i el seu objectiu principal és la intervenció precoç en les persones amb símptomes psicòtics i els seus inicis, amb la finalitat de millorar el pronòstic i l'evolució, per tal de donar una atenció integral adaptada a les necessitats de la persona. Aquest concepte engloba bàsicament els primers episodis psicòtics, en persones amb un període crític, de 5 anys i posteriorment a un primer episodi, és a dir, que és durant els seus 5 primers anys. La intervenció es du a terme, és molt primerenca, s'ha de poder ajudar a la recuperació personal millorant la funcionalitat laboral i acadèmica i afavorint les relacions personals i així intentar minimitzar l'impacte d'aquesta malaltia, el debut de la malaltia en tota la família i el seu entorn. Què s'intenta? Que aquestes persones hi hagi un seguiment més continuat i que hi hagi una contenció molt més elevada. Hi ha diferents equips que només es dediquen al programa d'atenció especialitzada que estan ubicats, que fan aquesta atenció determinada. Hi ha l'equip comunitari del Baix Camp i el Priorat, hi ha l'equip de l'Alt Camp i Conca de Barberà, del Tarragonès, dels Baix Penedès, i dintre de les hospitalitzacions hi ha 2 psiquiatres, tant d'aguts com d'infantojuvenil, que també fan la detecció i el seguiment dels casos de primers brots psicòtics. Amb els últims
des de l'edat que us he dit, dels 14 als 35 anys. PSI, que molts el coneixeu, que és el Pla de Suport Individualitzat, és un mètode organitzatiu i procés de gestió de persones amb trastorn mental i o addiccions i amb estat mental d'alt risc, que estan a la comunitat, adreçat a menors de 16 anys, això ha canviat, que treballen segons el model d'intervenció comunitari i assertiu, per aconseguir garantir la continuïtat amb la màxima recuperació dels usuaris. Treballen amb persones amb dificultats persistents i que tenen risc de quedar fora del sistema assistencial, ja sigui per fragmentació, per multiplicitat d'intervencions de diferents professionals, per diferents serveis, per la dificultat d'accessibilitat que tenen i la dificultat que ells tenen amb la vinculació de professionals, serveis socials i sanitaris. El que s'intenta és una intervenció assistencial en medi obert, són equips de carrer, i el que volen és atendre la persona en si, amb totes les seves necessitats i tots els seus serveis que ells requereixin. Són majors de 16 anys. Sí, majors de 16 anys. Ai, m'he equivocat, majors de 16 anys. Majors de 16 anys, perdoneu. Ho he dit majors, però jo estava escrit menors, perdoneu. Intentem que la persona que atenguin, vull dir, ho atenguin en totes les situacions, no? Vull dir, què volia dir? Que es valora les necessitats de cada persona tant a nivell sanitari, social, educatiu, laboral, judicial, comunitari, amb totes les seves necessitats i van treballant un per un el vincle amb tots aquests recursos i amb tots aquests serveis. S'articula i s'integra les intervencions necessàries i adients en cada cas. Estableixen una durada estimada de la utilització, perquè no és un servei que sigui indefinit de per vida, i ho fan d'una perspectiva d'atenció comunitària, amb la recuperació i la presa de decisions participades amb el mateix usuari, i la família i l'entorn. És a dir, que fan que activament els usuaris participin en totes les accions i en tots els processos que estan fent. De PSIs, en principi, n'hi ha al Baix Camp, a la zona septentrional del Priorat, hi ha 2 PSIs d'adults i un de juvenil. Al Baix Penedès actualment n'hi ha un al Vendrell, dintre de l'Alcamp i a Conca de Barberà n'hi ha un a Valls, al Tarragonès hi ha 3 d'adults i un de juvenil, i n'hi ha un altre que es dedica a medi obert penitenciari, és a dir, que actualment hi ha 10 professionals de PSI a part de la coordinadora que ho coordina tot. La idea és anar ampliant, perquè segurament a l'Alt Camp i la Conca de Barberà, que només atenguin usuaris de Valls o a Montblanc, que només atenguin, que no arribin a Montblanc o que no arribin a altres poblacions, tenen una certa dificultat. Però sí que és veritat que l'objectiu és anar ampliant aquest servei i que sigui característica. El PSI està format per diferents professionals multidisciplinars, educadors, treballadors socials, infermers i la coordinadora, que és una psiquiatra, que cada setmana es van reunint, es van plantejant els projectes individualitzats i es van veure tots els casos que es deriven, a veure quin procés. Normalment el PSI sí que és veritat que es deriva a través dels centres de salut mental o addiccions, a través del metge de capçalera si necessita, com us he explicat abans, hi ha una àrea bàsica reformades que hi ha els psiquiatres, fan l'interconsulta i es pot plantejar una sol·licitud, i després a nivell de les unitats d'hospitalització, totes les unitats, si ho creuen convenient, ho poden sol·licitar. Es fa un full de derivació, el cas s'exposa, llavors els serveis valoren un dia a la setmana, els divendres, em sembla que valoren cada cas, i llavors es planteja quin perfil, quins objectius s'ha de marcar i tot. Vull dir, perquè sí que és veritat que es planteja, però amb uns objectius determinats.
Després, dintre dels serveis d'atenció comunitària, també hi ha el servei de rehabilitació comunitària, el que es deia antigament centre de dia, però com que els hi han canviat els noms, que tothom no és que sigui un altre recurs. És un règim comunitari destinat a prestar atenció rehabilitadora de reinserció psicosocial en persones de trastorn mental sever per donar suport a les famílies i als usuaris. És un programa que s'aplica a aquells usuaris que presenten una baixa motivació per iniciar un projecte rehabilitador. Està integrat dintre del circuit assistencial, com la resta de dispositius. El servei de rehabilitació comunitària sí que és un servei de rehabilitació que normalment ho sol·liciten des dels centres de salut mental, perquè és un tractament, no és d'alta intensitat com un hospital de dia que nosaltres des d'Aguts podem sol·licitar. És un servei que a través de l'equip assistencial dels centres de salut mental referents ho poden determinar. Els serveis de rehabilitació comunitària és a partir de 16 anys. Abans eren majors de 18 anys, ara és a partir de 16 anys. També hi ha hagut una ampliació de places. Estan localitzats a Valls, a Reus, a Tarragona i al Vendrell i sí que s'adrecen en totes les poblacions de totes les comarques, a Valls, a l'Alt Camp i a la Conca de Barberà. Hi ha 20 places, s'han atès uns 35 usuaris, s'atenen, perquè hi ha gent que hi va tots els dies, hi ha gent que hi va 2 dies a la setmana, depenent. A Reus hi ha Baix Camp i el Priorat, 38 places, 60 usuaris s'han atès. A Tarragona, del Tarragonès, hi ha 46 places, s'han atès 70 usuaris. Al Vendrell, 29 places, 50 usuaris. Penseu que també aquestes atencions, amb això de la Covid, també ens ha limitat, vull dir, funcionament, perquè hi ha moltes coses que no es poden treballar, perquè hi ha el servei de cuina, treballen d'això, no s'ha pogut fer, vull dir, hi ha moltes coses que ens han limitat a nivell funcional que estiguin la cobertura. Després, a part d'això, també hi ha el servei d'emergències a l'IMSE, atenció de trastorns... Ai, m'he equivocat, perdoneu, atenció de trastorns cognitius, això no és. A l'IMSE el servei d'emergències mèdiques especialitzats en trastorns mentals greus. És un servei especialitzat en salut mental, realitzat amb resultat d'un programa en col·laboració amb el Servei d'Emergències Mèdiques i l'Institut Pere Mata, que actuen de forma programada i no en l'emergència. És una resposta que ha de ser abans de 72 hores. Vull dir, és un servei especialitzat a nivell d'atenció amb trastorns mentals greus. Els serveis d'EMSE n'hi ha per tota Catalunya. I és una tendència a la desvinculació, vull dir, el que fan és intentar vincular a les persones que estan desvinculades a la xarxa d'atenció i implica una intervenció dintre del mateix espai, vull dir, se desplacen. Aquest servei és un servei que ho pot sol·licitar el metge de capçalera perquè ha detectat un cas que no fa el seguiment i volen fer una valoració, des dels centres de salut mental que els usuaris no van a les visites, alguna cosa ha passat, no fan el seguiment correcte, s'han desvinculat, o des de l'hospital general que detecten un cas que no es vincula, tot i tenir una visita als centres de salut mental no hi arriba a anar, doncs el que fan és una mica d'encaix. I per últim és l'equip guia, que és un programa que fa uns 2 mesos fa uns 2 mesos que s'ha desplegat, és un programa que s'ha desplegat a tota Catalunya. Aquí ens pertoca un equip guia, les zones de les Terres de l'Ebre tenen un altre equip guia. És un equip que està format per diferents professionals, educador, treballador social, infermer, psiquiatre i psicòleg, a part del coordinador que també és psiquiatre, i és un programa d'abordatge integral de casos de salut mental i addiccions d'elevada complexitat, basada en treball d'equip multidisciplinar a nivell comunitari. Està adreçat a joves entre 12 i 25 anys
sense projecte vital, amb dificultat de vinculació, amb dispositius externs, que això genera una gran càrrega personal, familiar, social i sanitària. Actuen a l'entorn de les persones, igual com el PCI. Actuen a nivell de la seva llar, amb els veïns, amb l'usuari, amb les amistats, amb les famílies, oferint un pla individualitzat acordat amb la intervenció de diferents agents del territori, tant educatius com socials, com sanitaris i judicials. Compten amb la participació activa de la persona i també formen part i donen suport a la família i al seu entorn. Aquí sí que us he passat una guia de com es fa la detecció, derivació i inclusió, perquè aquest programa sí que és un programa que fa 2 mesos que funciona i segurament molts, no sé si el coneixeu o ara el comenceu a conèixer. La detecció es pot fer a nivell de tots els serveis, vull dir, com qualsevol cas, a nivell d'àrea bàsica, serveis socials, fundacions, xarxa de salut mental i addiccions, infància, justícia, centres educatius. Aquesta detecció, a les àrees bàsiques, com que sabem que estan reformades i hi ha, en col·laboració salut mental, se desplacen psiquiatres i psicòleg a les àrees bàsiques, es pot fer la derivació directament amb aquests equips i aquests equips ho passen a la comissió tècnica que valora el cas i si no, els altres companys el que fan és un full de derivació i ho passen sobretot als centres de salut mental, als centres d'infantojuvenil o al CAS. I després el CAS el que fa és derivar el full, la derivació a la comissió tècnica. A part d'aquests recursos, també hi ha l'interconsulta de salut mental amb justícia i amb infància, amb centres de menors, també hi ha salut mental a nivell del centre penitenciari, també participem, igual com en la unitat de la xarxa de salut mental, referents a nivell de mesures penals, tant a nivell ambulatori com d'internament. A nivell ambulatori normalment és a través dels centres de salut mental i a nivell d'internament poden estar ingressats a la unitat d'URH o alta dependència, prèvia informe sol·licitat i prèvia valoració de l'equip que valora cada cas individualment, i els centres educatius. Dintre de cada servei, sobretot d'atenció comunitària, fan diferents programes a nivell comunitari, a nivell de xarxa, a nivell de formació, a nivell de centres educatius, les coordinacions i tot això, i els programes sí que no us els he explicat. I en principi jo crec que pot ser que m'hagi deixat algun recurs, perquè n'hi ha molts, i resumir tot això m'ha costat una mica. Gràcies. I qualsevol cosa, aquí teniu el meu correu. Jo us ho puc facilitar, o alguna dada més puntual, la dada d'intervencions, alguna cosa, que jo crec que en principi sempre que em truqueu o em comenteu alguna cosa intenteu en la mesura del possible ajudar-vos amb la informació. I ja està, no sé si teniu alguna pregunta. O voleu fer un torn d'obert de preguntes, o no sé. Digue'm. Jo sempre pregunto de l'EBC. Sí? Servei que no acabo d'entendre. Yo te lo explicaré en la medida de lo posible, porque yo no soy la referente del EMSE, pero bueno, si no, hay otra persona que también nos lo puede facilitar. Digues. Bueno, en relació, ja saps, serveis socials de primària, que ens trobem en casos que no estan dins del sistema de cap manera, persones grans que viuen soles i que detectes que allí hi ha un deteriorament cognitiu o que hi ha una... Deteriorament cognitiu, no trastorn. No soc metge, soc serveis socials. Aquí està el problema. No puc diagnosticar. Jo detecto alguna cosa. No sé si són al·lucinacions, si és deteriorament cognitiu, si hi ha una malaltia... Si és un trastorn mental... Llavors, com fem perquè aquesta persona tingui un diagnòstic? Si aquesta persona no està vinculada amb cap metge, a més és desplaçat, el cap de referència et diu que és un desplaçat, que no tenen per què traslladar-se,
Bueno, Aquest és el problema. és el vacío, no? Sí, El gran vacío. sí. Anys enrere, jo recordo haver alguna vegada lligat amb l'EMSE, que s'havien desplaçat. Si és una persona que fa una crisi en un moment donat, aquí s'ha resolt perquè es mobilitza tothom. Sí. Però parlem de persones que no fan una crisi en un moment puntual. Sinó És que una cosa tu- programada, és Exacte, el que hem dit, no? Tu els Una veus tensió. mesos i mesos Sí. i allí estem, no? Ni en va ni enrere. Bueno, com s'ha de En votar... principi, primer que tot, és el metge de capçalera, és el cap. Sí, però et dic que el metge de capçalera ens diu que no es desplaça perquè aquella persona no pertany al seu cap. Sí, bueno, és que, a veure... No es desplaça. Sí. I la persona no va al cap, clar. No. Bueno, podríem parlar molts de casos d'aquests que al final peten. A veure, en principi la normativa és aquesta. El que sí que és veritat que en certs casos sí que és veritat que s'intenta fer una flexibilitat, de la mateixa manera que en moltes ocasions el metge de capçalera, finalment, si hi ha una situació mèdica urgent, es desplaça, ni que no sigui de la seva zona, perquè això ha passat. Com que no soc metge, no puc dir que hi hagi una situació mèdica urgent. Ja. Sí. Bueno, a veure, en principi, l'EMSE normalment és o que es deriva des dels centres de salut mental perquè no hi ha d'això, el servei d'emergències que ens ho demana o a través del metge de capçalera, que jo sàpiga. No actuen de cap altra manera. El que sí que és veritat és que si en alguna vegada la regió sanitària detecta algun cas així, com a regió sanitària autoritza a que es pugui fer això, però ho heu d'autoritzar una regió sanitària, perquè nosaltres depenem igualment a nivell de les cobertures. Sí que és veritat que el que dius tu, Jacoba, amb el sentit de que, en principi, hi ha moltes persones que estan com a desplaçades, que no s'atenen, i el metge de capçalera te diu no, jo no el puc atendre, i és en tierra de nadie. Però això ens passa igual quan surten d'hospitalització. Si no estan empadronats, jo tampoc no els hi puc donar cita ni al metge de capçalera ni al centre de salut mental. I ja fem èmfasi. I en casos excepcionals, ni que no tinguin l'empadronament, moltes vegades, com a cas puntual o excepcional, parlant-ho amb els centres, s'intenta gestionar. Però el problema és aquest, no et puc resoldre això perquè és així. Després notificaràs al jutjat i el jutjat dirà que no té perfil o que no es pot fer la valoració. Com han de notificar el jutjat si no tinc diagnòstic mèdic? Bueno, però el jutge pot demanar informació. Sí. Sí, el metge forense es pot desplaçar als domicilis, és aquest el hàndicap. Però que ho fan o no, això ja és una altra cosa. Hi ha unes targetes sanitàries que tramita Creu Roja. Sí, en casos de sense... Però no és que sigui una persona que no tingui cobertura, és una persona que està empadronada a Barcelona i fa 20 anys que viu a Reus. Però Sanitat et diu que no, eh? Tenen cobertura, eh? Si ells van al metge, els atenen, no és que no els atenin. Ells no van al metge. El metge s'hauria de desplaçar. Sí, les targetes sanitàries, les targetes de Creu Roja és per donar una cobertura sanitària a una persona que no en té de cobertura sanitària. Però no és aquest el cas. Sí que en tenen de cobertura sanitària, però nadie los atiende. Per desplaçat. Sí, tenen cobertura sanitària com a desplaçat, però el metge de capçalera et diu que ell no es desplaçarà a domicili i la infermera tampoc, només es desplaça a domicili quan són de la seva... Del seu cupo. I la treballadora social, pregunto. Sí, s'hauria de fer. Sí. No. T'han d'assignar metge. T'assignen un professional
Sí. Sí. L'assignació de metge és obligada, l'assignació de metge, ni que sigui per trasllat, és igual, s'ha d'assignar un metge. Sí, però quan ets desplaçat, cada vegada t'atén un metge diferent. Sí. És molt difícil que sempre t'atén el mateix. Ja. En canvi, en aquestes targetes t'assignen un metge, que sempre és el mateix. Però és que és diferent, perquè Sí. les targetes són per gent que no en tenen. Aquests ja en tenen. Sí. L'únic que m'imagino... No tenen assignat el metge. Per posar un cas, una senyora que tota la vida ha viscut a Barcelona i ara viu en una caravana enmig de la muntanya. Sí. I ja està. Nosaltres alguna vegada el que sí que fem... Sí. Al CAP. Sí. És que l'usuari no vol. Sí. Sí, la treballadora social del CAP. Sí. I la treballadora social del CAP? I del Consell Comarcal, no sé. Sí, no, però pregunto, la treballadora social del CAP, tampoc. Regió sanitària. Directe. Sí. Llavors la regió sanitària assignarà un metge. Vosaltres envieu un correu ja explicant la situació? Sí. Atenció a l'usuari, sí, molt bé. Atenció ciutadana. Sí. Però, a veure, en principi és així. Vull dir, jo alguna vegada que ens ha passat sí que és veritat que hem intentat assignar un metge, potser sí que és veritat que hi ha hagut un ingrés i l'usuari ha dit, vale, d'acord, que aquest és el hàndicap que vosaltres potser la dona diu que no vol, però se li ha assignat, després ens hem posat en contacte amb els treballadors socials del CAP referent i el metge, el CAP ha assignat, la treballadora social ha parlat amb les administratius i ens han assignat un metge. Després hi ha els casos que el que dius a nivell de judicials, que tu fas una sol·licitud d'una valoració d'ingrés urgent i tot això i després el metge forense, el fiscal amb els informes no creu convenient un ingrés, però tampoc no venen a fer la valoració al metge forense. Passa, sí, més del que hauria de ser. No ho sé. N'hi ha molts de recursos, no sé si... Qualsevol cosa puntual jo s'ho puc facilitar, més a nivell més concret. La diferència entre centre de dia i hospital de dia? És El centre de dia és el que està ubicat allà al costat del dispensari? Físicament? Físicament. De quin, perquè hi ha el de Reus de Tarragona. El centre de dia d'adults està al carrer Gaudí. De l'Hospital de Dia. Una cosa al costat de l'altra. Sí, estan al costat. Sí. L'hospital de dia és una intervenció més hospitalària, però comunitària, i l'altra és més de contenció. Sí, vull dir, sí. El que passa que és això, vull dir, la diferència és la intensitat d'intervenció i el procés, vull dir, ja està. Hospital de dia, per exemple, nosaltres sí que derivem casos d'hospital de dia que veiem que estan mitjanament bé, que no requereixen un ingrés hospitalari, perquè penseu que l'ingrés hospitalari a nivell d'aguts és una limitació molt important. Ara comencem una altra vegada a estructurar-nos a visites a les famílies, trucades i tot, que tot això amb el Covid ens han limitat molt. I nosaltres podem derivar casos a hospital de dia, que veiem que, ostres, tornar a vincular-se a la comunitat, i en canvi centre de dia, que és més una teràpia, és un programa més de seguiment, ja ho fan des dels centres de salut mental. A nivell d'un altre recurs, alguna altra pregunta? Doncs ja està. Doncs ja està. S'ha acabat.